Benvinguts. Anem a fer un circuit paregut al que acabem de fer abans de controlar un servo amb un potenciòmetre, però anem a ampliar-ho i anem a connectar-ne diversos. Anem a connectar, en el nostre cas, 5 potenciòmetres. Amb 5 motors, 5 servomotors. Agafo 1, 2, 3, 4 i 5. Tindríem 5 elements de control. Aquí ens farà falta utilitzar alguna placa, per exemple aquesta que és un poquet més petita, i així anem a col·lectar-ho aquí, l'Arduino el posem baix, després ja ho mourem, i aquí necessitem un per al negatiu, un per al positiu, un per al negatiu, l'altre per al positiu, un altre el mateix, i ara anirem a pels motors servo. Això seria per controlar, per exemple, un braç robòtic o qualsevol cosa que tingués diversos motors servo per controlar. Anem a buscar el servo, que ho tenim. N'agafaré 1, 2, 3, 4 i 5 i tornem a fer el mateix. Tenim que connectar, podem aprofitar hasta la placa, estos de massa, un aquí, un aquí, podem aprofitar les connexions, aquí. I els rojets del positiu, els connectem aquí, aquí. Veieu que els colors, si no els pintem, se comença a embolicar. El tema es fa un rebolic aquí de cables. Per això convé pintar-lo, encara que sempre ens ajuda l'animació per a poder-los moure i veure com estan connectats, però sí, és convenient que a mesura que els aneu connectant, el que siga el positiu, canviar-ho al color roig, i així es veu millor, i el que siga negatiu, color negre, per una qüestió d'entendre millor com funciona. Aquest, doncs negre. Com això m'ocuparà un poc de temps, ja ho farem. Ara ens faria falta connectar si no cap, doncs ho podem ampliar-ho així. Ara tindríem que anar i connectar el de massa, per exemple aquest, tindré que anar a connectar-lo aquí, per exemple. Este sí que el pintarem de color negre. I el de 5 volts el tenim aquí baix. El de 5 volts el puc connectar a este d'aquí i el puc connectar també, pintar-ho de color roig. Què ens faltarà? Doncs ens faltarà tot el tema del control. Este d'aquí el puc controlar, per exemple, puc connectar-ho al pin 1, aquest al pin 2, l'entrada analògica que capturarà les dades, i el 3, 4 i el 5. I així també podem entendre que amb un Arduino Uno podem controlar fins a 6 servos de forma independent. Ara ja tenim quasi tot connectat, faltarà connectar la senyal. Aleshores, la senyal de l'Arduino, del servo, tinc que agafar els pins que tenen la modulació d'ample de banda, per exemple, l'11, el número 10, anem a agafar el 9, que està lliure, aquí tenim que agafar el número 6, el 8 no serveix, el 7 tampoc, té que ser el 6 o el 5. El 5 és el que me queda. Este d'aquí, senyal,
per al número 5 i en canvi quedarà el 3. Ja veieu ara perquè tenim aquí unes poques, perquè d'entrades analògiques en tenim també un número limitat. Ara podem suprimir-ho. I anem a veure el codi com està fet per a fer funcionar aquest servo. És molt paregut al vídeo anterior. Tenim que afegir primer una llibreria, la llibreria servo, la qual té una sèrie d'instruccions com esta d'atac. Això ve... Si utilitzem aquesta llibreria, doncs hem d'utilitzar aquesta funció. Si utilitzem altres, doncs tindríem altres codis per a fer anar els servos. I aquí és simplement una reiteració del mateix. En lloc de... Aquí poso el nom del servo, servo 1, servo 2, servo 3, 4, 5, i aquí indiquem els pins que els connecto, aquí els valors de les variables, aquí els pins als que connectem els potenciòmetres, i aquí ens anirà donant les lectures. Anem a veure si funciona. Engeguem simulació, i ara els servos uns aniran col·locant en una determinada posició, i jo girant podré canviar la posició d'un servo o l'altre. Doncs aquí teniu com funciona el funcionament d'aquest servo. Girant les posicions tindria que funcionar. Este gira cap aquí, giro cap a l'altre costat, giro cap aquí. Veu que té un poc de retard perquè el tema del... Però vamos, està funcionant perfectament. Tenim aquí que este controla aquest altre i aquest altre. Canviant els valors puc controlar els diversos servos. Giro cap aquí. En aquest estic controlant aquest motor, doncs ho posaré un poquet ordenadet per a la simulació, posar-lo més ordenat i tindríem l'altre. Si podem posar-ho, este és el d'aquí. Anem a veure si els podem col·locar tots i controlar-los. Amb aquest jo regulo aquest d'aquí. Ara anem a investigar quin és el que regulo amb aquest. Tenim... Em sembla que és aquest. Realment és el que té que estar connectat a l'11. Tindria que ser aquest. Per això que es tracta d'anar mirant a veure quin és quin i fer-lo anar.